temps que ja ha passat la Booktubazón i tal, i que ja us heu oblidat de què és, doncs no passa res, jo us ho explico. La Booktubazón consisteix en fer uns reptes que et proposa una booktuber que no me'n recordo ara mateix de qui és. Ja us deixaré en el link, a la descripció, el link del seu canal i totes aquestes coses. Vale? Bueno, total, resumint, que aquest any jo he participat, era del 30 de juliol al 5 d'agost, i pues, al participar m'he llegit uns llibres per complir els reptes que aquí li porti estan aquí. Total, que aquí estan els 7 reptes que després us diré amb quins llibres m'he llegit i tot això. Comencem. Els primers dels reptes era fer cara o creu i llegir un dels dos llibres, el llibre que et sortís. I jo vaig fer un cara o creu i em va sortir Brànquies, poesia de Guillem de Cabaldà, i doncs me l'he llegit. Era fer llegir un llibre d'algú que t'agradaria fer de gran i tal. I com que m'agrada una mica la robòtica, doncs vaig decidir fer aquest, que bàsicament t'ensenya a fer coses de robots i tal. Vale. Després em vaig llegir pel tercer, quart i cinquè repte, que vaig llegir el mateix llibre, vale, ho sento molt. El tercer era llegir un llibre amb una adaptació a la gran pantalla, Animals fantásticos y dónde encontrarlos. Després el quart era un llibre que tingués alguna a la portada de color verd, i aquest té, doncs això, verd. I el sisè era llegir-lo amb un barret, i jo m'ho vaig llegir amb una gorra, també compta, vale? I aquest llibre bàsicament parla sobre una mica de la història dels animals fantàstics durant la història, i després també parla de tots i cada un dels animals fantàstics coneguts fins ara en aquest món hipotètic. I el setè repte era llegir 7 llibres, els quals vaig llegir aquests 3 que us he dit, i aquests. Aquest llibre és La Torre, de Vicenç Villatoro, i parla sobre la Torre Eiffel i la vida de Valentina Eiffel, la filla del Gustave Eiffel, que és la que va fer la Torre Eiffel. Moltes modes Eiffel, ho sé. Us el recomano, tot i ser una història totalment fictícia, basada en alguns fets reals. Després, el llibre de Los peces nunca cierran los ojos, de Henry de Luca, que també, igual que el de La Torre, són llibres que havia de llegir per Velociraptor, i vaig optar a utilitzar la Booktubazón per passar-me el Velociraptor d'aquests 2 mesos. Sobre... Aquest llibre, el narrador és el protagonista, i el protagonista és el narrador, és el mateix, i parla sobre la primera vegada de la seva vida que ha sentit amor. I doncs, tot el que passa en aquell estiu que sent amor per primer cop. Per aquest apartat també vaig llegir aquest llibre, que és Herois del Futbol Club Barcelona, de l'editorial Símbol Editors, que va ser qui em va donar aquest llibre, i molt agraït. Moltes gràcies. Parla sobre alguns dels personatges importants de la història del Futbol Club Barcelona. I l'últim llibre que em vaig llegir va ser aquest, que es diu Semlepse, de Robert Casajoana, del qual ja us hem parlat de Lepse, i també em vaig llegir Advertícia, i em faltava aquest, que és la segona part d'Amb Lepse, i doncs està molt interessant també. La Booktubazón, pels booktubers i pels bookstagramers, també tenen algunes coses, alguns altres reptes complementaris a fer, i doncs aquí us deixarem els meus. Comencem amb el primer repte, que és fer una portada d'un llibre així amb un dibuix a lo grande, saps? Com a Art Attack, allò amb coses rares. Sí? Doncs comencem. I a veure si endivineu on poso aquesta vareta màgica de Dumbledore.
El segon repte dels booktubers és fer un castell de cartes amb llibres, d'aquests típics que aguanten pels pèls. El tercer repte és fer una d'aquests circuits d'efecte dominó amb llibres. El quart repte de la Booktubeathon pels booktubers és fer una prestatgeria de llibres amb llibres. El cinquè repte és fer un conjunt de roba sobre un personatge o alguna així d'algun llibre que hagis llegit. I ara per la porta entra Kirtash amb la seva típica roba negra i la seva espasa, la Hayas, una espasa única en el món. El sisè repte és fer un poema amb els títols dels llibres que tinguis aquí, però se suposa que només poden ser llibres amb el mateix color de llom. A veure... va... color negre...
color negre, color negre, color negre, doncs mira, tots aquests, per una rosa... Pues vinga, i aquests. Què li passa al Campillo? Aquests són els meus llibres per fer el poema i anem a fer el poema. Ara tinc 3 minuts per fer un poema. A veure. Estàs fent el poema? Sí. Lo dels 3 minuts te'ls rotes, no? No, he començat a 57, en punt. Ah. A veure. Perquè apuntar-ho, no? Les dues torres. No. I el llegat maleït. Per una rosa. Té molt de sentit tot. El bestiari de Daclin. I aquests dos, pues... Generació automàtic. A veure, repassem el que tenim. Les dues torres i el llegat maleït per una rosa. El bestiari de Daclin, generació automàtic. Molt bé. I... adventícia. On poso adventícia? Molt de sentit tot. On poso adventícia? Les dues torres i el llegat maleït per una rosa. El bestiari de Daclin, adventícia i generació automàtic. No, mira. Això és el títol. Adventícia. I després, les dues torres... I la generació automàtic, què pinta? Aquí falta una I. I ja està. Pues... aquí tinc el meu pseudopoema, perquè no rimaria res. Es diu Adventícia. No pregunteu per què aquest nom. Bueno, sí, perquè hi ha aquest llibre i no sé com posar-lo. Després tinc aquí... comença el poema. Les dues torres i el llegat maleït per una rosa, el bestiari de Daclin, generació automàtic. Orgulloso del meu poema. Vinga, no té cap sentit, ja ho sé, però la poesia té això. És molt abstracta. M'ha quedat bé, ja ho sé. L'últim repte de la Booktubeathon pels booktubers és fer una ressenya del llibre preferit. I com que jo ja ho he fet en el canal, us deixo aquí l'etiqueta del vídeo de Memòries d'Idun. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i que us engreixeu de la Booktubeathon per l'any que ve i, pues, què més voleu que us digui? Llegiu i passeu-vos-ho bé. Aprofitant el que queda de vacances, que no són gaires. Aquest vídeo s'ha pogut realitzar gràcies al Dani i la Gemma de Linyola, que m'han ajudat a fer aquest vídeo. Seguiu-nos a totes les coses que tenim a la descripció, tenim tot, tranquils, no patiu per això, i ens veiem en un proper vídeo.